Bona tarda, benvinguts a tots en aquesta celebració dels 25 anys de Justícia i Pau a la Selva del Camp. Fem una petita introducció per fer una mica d'història, després al final farem les imatges. Però ara, per donar-vos la benvinguda, sapigueu on sou. Justícia i Pau de la Selva del Camp neix en aquesta població des del Consell Parroquial de la Parròquia de Sant Andreu i amb l'impuls de mossèn Joan Curiasis. Al presentar el projecte, tot seguit hi ha persones disposades a col·laborar i aquestes són Mercè Vergés, Salomé Balcells, Joan Curiasis i llavors es forma el primer equip amb Núria Olivella com a secretària, Irene Escoda, Miquel Àngel Nogués Tresorer, Feli Pla, Joan Maria Bernet, Pilar, Carmen Conejo, Montse Pàmies i Julià Tagí. En primer lloc, es connecta amb Santiago Camós, president de Justícia i Pau de Tarragona, i ve a fer una explicació del que és Justícia i Pau, quan neix i per què. Des de l'Església Catòlica, en el moment d'obertura i ajornament que es viu des de la publicació de la carta del Papa Joan XXIII, Pau a la Terra, Justícia i Pau és fundada el 1967 pel Papa Pau VI. Tot seguit neix a Barcelona el 1968 de la mà de Joan Gomis i un bon equip de lluitadors per la pau i per la justícia. És el 1998 que es crea a la Selva del Camp. Els seus objectius sempre són a l'entorn de la carta Pau a la Terra a tots els homes i dones de bona voluntat, sense distinció de raça, creences i disposats a fomentar uns valors i projectes entorn dels drets humans, de la defensa de la pau, de la justícia, la no violència, el diàleg, el respecte, la solidaritat i tot allò que humanitzi a la societat pròxima i global. Durant aquests anys, la nostra tasca a la selva han estat debats, formació, informació, crear consciència, esperit crític i, sobretot, solidaritat amb els més necessitats. Acompanyar processos solidaris, tant aquí a prop com més lluny, per exemple, a Sud-amèrica i Centroamèrica, a Àfrica, Bòsnia i molts d'altres que segueixen amb desplaçats i conflictes. Tot això ha estat possible pel suport de moltes persones que s'han desplaçat voluntàriament a la selva i podem dir que ens han ofert gratuïtament unes classes magistrals amb continguts socials, polítics, religiosos, econòmics, jurídics i especialment testimonis i experiències de vida que han fet possible crear un grup local ple d'entrega i esperança en què, si volem, si ens ho creiem, si treballem plegats, podem fer un món nou. Això és, sens dubte, encara possible. Amb tot, no podem estar d'agrair tantes i tantes persones que han ajudat a que fos possible. I volem recordar aquí persones fidels als serveis de Justícia i Pau que en algun moment vam necessitar i que, per desgràcia, ara ja no estan entre nosaltres. Montserrat Pàmies, Pepita Gasull, Adela Ribé, Montserrat Masdeu de Valiente, Sergi Vallverdú, Maria Antònia de l'Hort de la Morella, Arcadi Oliveres, Xavier Joan Pere, Enric Suárez, Jaume Botell i molts d'altres. Però també el nostre agraïment a tants i tants que ho feu en torns per ajudar-nos a les parades de llibres, a les taules de consulta social, repartiment de l'informatiu, converses i debats, en programes... Bé, entre tots s'ha fet possible arribar als 25 anys. I que continuï la festa. Les activitats ara potser són diferents, però com deia el pare Casaldàliga en una frase que va fer seva el bon amic, que ja no hi és, Xavier Joan Pere, les causes continuen. Cada vegada sumen més i més qüestions que reclamen la nostra sensibilitat, el nostre suport,
la nostra lluita i compte que el soroll de moltes coses diverses no ens distregui del que és essencial. Cada dia és més gran la diferència entre rics i pobres. Els tambors de guerra sonen per Europa. Al mar, cada dia hi ha més nadies que hi moren. Però, sobretot, com ens va dir tantes vegades l'Arcadi, que no ens falti mai, mai, mai l'esperança. Les coses poden canviar si treballem perquè canviïn. Moltes gràcies. I ara cedim la paraula al fill de l'Arcadi Oliveres, que ha volgut venir a dedicar-nos a una mica de xerrada. Ha vingut amb els seus nets. Ens els estimem ja, encara que no els coneguem gaire, perquè l'Arcadi va ser per nosaltres guia, llum i esperit. Li cedeixo la paraula. Gràcies, Francina, i felicitats a Justícia i Pau, 25 anys, es diu ràpid, i som molt a bona feina, i sobretot felicitar-vos per la vida en què arribeu aquests 25 anys, perquè aquesta capacitat de convocatòria és sorprenent, sobretot per un lloc com la Selva del Camp, perquè Reus, Tarragona, Barcelona, he anat amb diferents actes i de debò que no tenen aquesta capacitat de convocatòria. És un plaer ser aquí amb el Marc i el Pol, que són els meus fills, aquest cop doncs, no vinc amb l'Arcadi, però altres vegades sí que havia pogut venir amb ell a presentar la gent de llatinoamericana amb el Xavier Bonpera i tantes altres ocasions, a la sala de Sant Radiúcia o en altres llocs, amb la Salomé i amb altres de vosaltres que no recordo el nom, i per tant és un plaer mantenir viu aquesta tasca del Xavier, de l'Arcadi, del Jaume Botell, de Justícia per la Selva, perquè som gent que sempre han treballat en equip. O sigui, són persones que s'han fet un nom, aquests, o la Teresa Forcades, o altres persones, però són persones que en veritat no han inventat res i tot el que han fet ha sigut perquè ho han fet en grup. I totes les causes per les que han lluitat i totes les causes pendents i totes les causes que hem de continuar perquè, com molt bé ha dit la Francina, les injustícies doncs, econòmiques encara s'incrementen, el mar Mediterrani segueix sent un cementiri, etcètera, etcètera, les guerres són cada cop més a prop, etcètera, etcètera. I la lluita continua, però l'esperança no es perd, perquè mentre hi hagi possibilitat de fer les coses malament, també hi ha la possibilitat de fer-les bé. I per tant, en això estem, mentre hi hagi conflicte, hi ha d'haver gent que els vulgui minimitzar, com a mínim, si no resoldre'ls, i treballar per la pau, l'he titulat Cultura de Pau, i aleshores em senyiré una miqueta més amb aquest tema. Cultura de Pau. La primera paraula que m'ha vingut al cap ha sigut la paraula silenci, perquè la pau és un estat de calma, de quietud, imaginem un llac o un estany amb aigua, fins que no se li tira una pedra, allò està en silenci i en calma. I per tant, el primer pas per aconseguir una cultura de pau, per compartir socialment la pau, hem de saber trobar la pau dins nostre. Si dins nostre només hi ha estrès, si dins nostres només hi ha pensaments compulsius, obsessius, no podrem aportar-li al món aquesta pau que tant necessita. Per tant, la primera idea que he pensat a compartir és la silenci, la calma i seguint l'exemple doncs, dels grans pacifistes. No? Si agafem Gandhi, que és el gran referent número 1, tot el context no és un context de pau. La pau la porta ell. Quan es parla de no violència, no violència no vol dir que no hi hagi violència, vol dir que la violència hi és i ben present, hi ha un conflicte viu, però es pacifica, o sigui, es fa un procés de pacificació, s'atenua. I llavors davant d'una resposta agressiva, la resposta és pacífica. Això vol dir que una persona sap absorbir la violència que hi ha al seu entorn i no respondre-hi amb més violència, que se li era normal. Si ara una persona aquí em diu una cosa bonica, a mi em sortirà respondre una cosa bonica. Però si una persona em diu una cosa lletja, a mi em sortirà dir-li una cosa lletja. Aleshores, saber-se sobreposar a la situació, rebre un impacte negatiu, però saber no tornar aquesta violència, això és extremadament difícil,
I per tant, si li demanem al món més pau, el primer que hem de fer és aportar-li aquesta pau. Això crec que, no sé ben bé si l'Arcadi ho explicava així, però l'Arcadi demanava coherència i per tant seria injust demanar als polítics, demanar als militars, demanar a les empreses que practiquessin la pau cridant de mala manera. Per tant, aquesta és la primera idea. La segona idea és la del diàleg. La pau, una vegada s'ha trobat a dins, una vegada està la persona relativament tranquil·la, pot establir un diàleg d'igual a igual amb l'altre. I perquè hi hagi pau, ens hem d'obrir a l'altre. Establir un diàleg vol dir aprendre una altra llengua, com a mínim buscar un traductor, però intentar aprendre una cosa d'una persona que diu una cosa diferent a la que nosaltres volíem dir, o a la que nosaltres pensem, o a la que nosaltres creiem. I aleshores, que hi hagi pau no vol dir només jo trobo la pau i estic aquí tan tranquil. Vol dir que he d'aconseguir la pau amb una persona que pensa coses diametralment oposades a les que penso jo, que votaria en un sentit diferent al que ho faria jo, que imposaria polítiques diferents a les que practicaria jo, i aleshores l'he de respectar. Doncs aquesta obertura, aquest respecte a l'alteritat és també imprescindible per construir la pau en moments en què els blocs es polaritzen. I aleshores els conflictes de seguida es polaritzen entre dos bàndols. I en canvi, quan hi ha diàleg, es matisen les fronteres que hi ha entre els dos bàndols i tothom veu ressonàncies a l'altre cantó. Ah, mira, aquests altres resulta que fan coses bastant similars a les meves. Potser voten una cosa diferent a la que voto jo, però en veritat tenen els mateixos valors que també tinc jo. I aleshores, si fem bones traduccions i fem bones converses i bons espais de diàleg amb els altres, ens adonem que hi ha uns valors que són universals, que són la pau, que són la justícia, aquesta cultura de pau de la que hem parlat, la solidaritat. Totes les persones, tinguin les creences que tinguin, parlin l'idioma que parlin, visquin on visquin, resulta que també persegueixen aquesta pau, que volen viure bé. En general, la gent no per força vol un Rolls Royce i quatre xalets, en té prou en viure dignament. I aleshores, potser ho busquen d'altres maneres, però no busquen coses tan estranyes, les persones arreu del món. I la tercera que volia explicar, disculpeu, té a veure amb el que l'Arcadi anomenava oxímorons. Els oxímorons són aquesta figura en què la segona paraula contradiu a la primera. Ell sempre posava l'exemple, per exemple, de carpinteria d'alumini, no? Si és d'alumini o és de fusta. O realitat virtual. Avui en dia que estem tot el dia enganxats a internet, la realitat virtual, al principi, si és virtual, no seria real. Aleshores, però realitat virtual és efectivament una cosa ben real. I aleshores, la construcció de dues paraules que es contradiuen, resulta que aquesta contradicció queda superada. I per tant, si segons com ens ho mirem, polaritza. I segons com ho mirem, es complementa. Són com el dia i la nit, o l'estiu i l'hivern, són oposats, però en canvi doncs, conformen una unitat plural, rica i diversa, que és bastant interessant, i crec que els oxímorons són una figura que il·lustra aquesta idea. Jo, per parlar d'aquesta idea, havia pensat un acudit. Disculpeu que aquestes avellanes de la cervesa són molt bones, però són una mica preocupades. Deixa'm un guany. Si algú té una mica d'aigua, li treu. Doncs, moltes gràcies. Gràcies. És el que tenen les avellanes. Però no us deixaré sense l'acudit, perquè l'acudit il·lustra molt bé això dels oxímorons que volia dir. És un senyor que resulta que va confessar-se. I entra allà, confessar, i diu, mossèn, escolti, diu, ja tinc una pregunta. Diu, quan regi, puc fumar? I diu, no, fumaràs després, deixa-ho. Diu, no, de cap manera. Bueno, i això se'n va, després... I està passejant pel poble i al davant de la plaça de l'església aquest senyor ja ha sortit i efectivament s'està fumant un cigarret. I surt el mossèn, diu, oh, bona tarda, com estem i tal, i diu, escolta, tinc una altra pregunta, com fumo que puc resar? I diu, tant, i el resar sempre es pot.
trobat bo. Jo no l'explicava per bo, sinó per il·lustratiu. Si a més a més és bo, doncs encara millor. La gràcia és que era il·lustratiu, aquest acudit m'ha semblat adequat per mostrar aquesta idea, que segons com mirem una mateixa cosa, ens sembla que no casen. Dues coses ens sembla que no casen, que no lliguen, que no van bé juntes. Segons com les mirem, aquestes dues coses, doncs no hi ha cap problema, es poden fer simultàniament i són perfectament complementàries. Doncs, segurament, a l'hora d'abordar els conflictes que tenim al món, siguin de caire econòmic, siguin de caire militar, siguin de caire de salut, siguin del caire que siguin les nostres problemàtiques, molts cops el que hauríem de fer és aquest espai de silenci que he proposat al principi de la intervenció, fer una mica de silenci, intentar mirar-nos les coses des d'un altre punt de vista, fer un diàleg, veure l'altra part què opina i veure si en lloc d'aquest conflicte resulta el que hi pot haver, doncs és no consens, però una pluralitat, una diversitat, una cosa rica, complementària, i estic segur que totes les cultures, tots els pobles, tots els oficis, tots els veïns, podem entendre'ns i construir una miqueta la pau, perquè estic segur que si podem construir un conflicte bèl·lic, també el podem desmuntar. És igual de fàcil fer una cosa que l'altra, tot depèn de la voluntat, tot depèn de la mirada. I res més, si voleu seguir parlant aquí tot fent el sopar, no em vull enrotllar més, però ha sigut un plaer poder parlar amb vosaltres. Moltes gràcies. I de tal pare a la filla, diuen, no? No tenim l'Arcadi, tenim el fill, tenim els nets, i que segueixi, que continuï, i que tots els que venen darrere nostra, dels que ja són grans i dels que ja no hi són, puguin continuar la tasca. Bé, ara soparem una mica, no? Farem així un sopar de germanor, podem parlar, podem preguntar, podem comentar, i després passarem un vídeo, unes imatges de les activitats que ha fet Justícia i Pau durant aquests 25 anys. Així que ara, bon profit i que vagi tot molt bé. Jo, senyor rector, a veure si el que és millor aneu repetint això que les parts de la menta els ocells, tu que alimentes els ocells, tu que alimentes els ramats, tu que alimentes els ramats, beneix aquest sopar i a tots amén, beneix aquest sopar i a tots amén. Que vagi de gust, eh? Thank you.
5 anys, 50, molts més, i que no cal dir que hi hagi tan sols 5 anys i 50 anys, perquè al món ja hi hagi la pau total. Però avui ens honorem i li hem cedit que sigui ella la que ens digui unes paraules. Gràcies. Com que això no ho tenia previst, però bueno, improvisarem. A veure, a mi m'ha fet molta il·lusió venir avui aquí a aquest acte, perquè nosaltres des de l'Arquebisbat el que estem fent és intentar que totes les entitats socials que formen part de l'Arquebisbat doncs crear una mica de xarxa. I el que estem fent, bueno, avui he vingut sola però som un equip, i el que volem doncs és que totes les entitats que formen part de les socials, que formen part de l'Arquebisbat, es coneguin, i no solament es coneguin, sinó que també hi hagi, diguem, un feeling i una xarxa, no? Independentment del que fa cada entitat, o sigui, la idiosincràsia no es treu, evidentment, però sí que a vegades el que es pot fer és optimitzar recursos, i si ens coneixem cadascú el que es dedica, no el que fa, doncs potser podrem arribar a aconseguir que aquesta pau i aquesta justícia, com deia la Francina, l'aconseguim en menys temps, no? Vull dir que tots treballem per diferents entitats, però a fi de comptes tots busquem el mateix, que hi hagi pau i que hi hagi justícia al món. Gràcies. Aquí al casino, una taula. A la plaça Major, una altra taula. Allà al davant on visitava el doctor Sobranyes, una altra taula. A l'entrada de l'Hort d'Iglésies, una altra taula. Aquestes taules es van crear degut a un col·lectiu general que es va fer amb una consulta, perquè hi havia la qüestió que aquí, a Tarragona, al port volien fer un port militar. I es va dir que voleu que Tarragona sigui un port militar, i tothom aquí van guanyar el nou. L'altre era el deute extern. I després hi havia una altra pregunta que ara no recordo. Però tot això es va poder fer amb una quantitat de gent
que a les taules doncs se feien torns i estaven, i sempre hi havia un dels que organitzaven que estaven voltant només per si passava alguna cosa. Hi va haver algun problema de Guàrdia Civil, no sé, però va ser molt graciós perquè ens deien que no teníem els... Penseu que estem allí, a prop d'on se fan les votacions, aquell any era any de votacions. I la Guàrdia Civil ens va dir que estàvem massa a prop del local que es votava. I una del poble, que encara es vive, comença a fer passes, diu, miri, nantos han mirat, com que han dit, 100 metres, miri, veu, hem fet així, pam, pam, veu, són tants metres. I aquell senyor es va posar a viure i va marxar la Guàrdia Civil, sincera. Però coses d'aquestes n'hi ha diverses. Però a les taules aquestes va ser gent molt variada, n'hi ha un altre, veus a l'Hort Iglesias, que van col·laborar. I l'equip, doncs el Ramon, la Salomé, la Núria Olivena i així, estaven voltant als voltants per si hi havia alguna incidència. Es van poder replegar i gràcies també a la Montse Boqueres, Montse no, Rosa Boqueres, mestre, i la Núria ens van obrir l'escola per poder enviar de seguit aquell nit mateix l'escrutini que es va fer el grup aquest que a tot Catalunya s'estava fent en diferents llocs. Ara, aquí és el no a la guerra d'Iraq i de Bòsnia. Això és el mateix de Bòsnia. El no a la guerra va ser un lema de durant uns anys molt sèrio, tot general, tant aquí com altres col·lectius que feien. I nosaltres s'ajuntàvem en tots ells. Per això, algunes fotos són que vam anar a Tarragona o a Barcelona, o inclús, la Núria se'n recordarà, i amb un sapanes que ja no hi és, havíem anat a Madrid amb un tren de no a la guerra. O sigui, i a Canes, o sigui, que es van moure perquè no volien. No vam aconseguir que es parés la guerra, això no. Però almenys la nostra consciència no la va apoyar. Aquí, no sé si ho llegiu, que diu fem l'amor i no la guerra. Aquesta mateixa pancarta, l'any passat, l'estiu passat, nosaltres vam sortíem cada setmana a dir no a la guerra d'Ucraïna. I es va posar aquest mateix lema i em sembla que era la mateixa pancarta. No era la mateixa? No, doncs bé, però el lema era el mateix. Això deu ser un acte que es devia fer a la casa. Aquesta presentació me penso que és quan vam fer el 2003 la trobada catalana-balear, que es trobava amb els grups de Justícia i Pau a Catalunya i Balears una vegada a l'any, això encara es fa, però aquella vegada es va vindre a fer aquí la Selva i vam tindre tot el dia d'una jornada on hi havia diferents grups representants, els grups de diferents llocs de Catalunya i de Balears. Va vindre a fer-nos una conferència molt interessant Francesc Torralbe, d'algunes persones que potser l'han llegit o el coneixen i ja sortirà després, que em sembla que està bé. Sí. No, aquest no veig ben bé qui és, però no ho veig, no crec que sigui l'Arcadi. N'hi ha un altre que hi ha l'Arcadi, bueno, són diferents gravades. Aquí a l'escola tenia, veus? La casa d'exercici. Sí. Fa anys això, perquè la plaça ja està modificada. Paco Chamà ens va ajudar molt aportant gent que ell coneixia de diferents punts. Gent molt important, alguns advocats, gent que estava molt preparada pels temes que nosaltres estàvem debatent i de veritat que va ser un enriquiment molt gros. Mira, aquest que hi ha dret aquí és Francesc Torralbe, aquest senyor. Casat i té tres fills, tenia llavors. Hi ha les votacions. El que ja he explicat, això és... Veus, ja torna a sortir el mateix. Si està repetit, ja podem passar allà. Aquí a l'escola. Aquí fem pancartes. La Núria, sobretot, el Ramon, bueno, n'hi ha que somiem i n'hi ha que estan acotxats a terra. Jo devia reposar.
Aquí me sembla que ets Nuri Olivella, no? Aquí són, aquesta. Ah, la nena de la Canti, aquesta. Sí. La Canti va ser una persona que ens va ajudar molt a fer pancartes i es posava el diumenge al dematí, en aquell temps de la guerra d'Iraq, allà al portal, pintant banderes, i la gent, doncs, les prenia, o se les pintava allà mateix, hem fet tallers. També hi havia que ens col·laborava molt la Rosa i Gerard. Les fotos fas memòria de persones que han col·laborat. Aquest va ser un altre tema en què Justícia i Pau també hi vam participar, que va ser en el desdoblament de la carretera del Cuber a Reus. Ja sabeu que ara hi ha dues carreteres, hi ha l'autovia i hi ha una altra carretera. I ara ja han fet la carretera que va fins al Mosteiro, o sigui, hi ha l'antiga, una de nova i una altra. Això va portar que moltes terres de Conreu se'n van anar a l'aire, i va haver moltes protestes, i va haver molta lluita, manifestacions, i, en fi, ja està fet. Aquesta carretera, nosaltres, la Dolors Sotorres i jo, no érem gaire d'anar a les inauguracions, però quan aquesta carretera es va fer, ja hi havia hagut en aquest cruzet d'aquí, a la Selva, diverses morts. Recordo molt bé una amiga meva que va vindre i veure si fèiem alguna cosa, perquè havia mort el seu pare en un accident i no vam poder fer res. Esclar, llavors quan se va fer la inauguració vam dir, home, en memòria dels que hem perdut, siguem-hi presents també. I per això hi vam anar, que no érem gaire d'anar a les inauguracions. Més aviat anaven a les manifestacions. Aquesta és la carretera desdoblada. Aquí hi ha la Dolors, que està mirant com ha quedat l'autovia. Aquesta és l'exposició que es va fer als 10 anys de Justícia i Pau a la Selva. Podeu veure el Joan Curieses. Aquest és Joan Godoyol, bisbe d'Aix Vidi, em sembla que es diu el poble, del Perú. Ell és català, feia 40 anys que estava allà i per diferents raons, doncs, mira, va haver d'exiliar escot del Perú i tornar a Catalunya. Va vindre aquí, ens va explicar una mica la situació d'allà, tant a nivell espiritual com de la situació social i problemàtica que hi havia al Perú, i va estar tot el dia amb nosaltres, perquè vam fer de matí i tarda. Un senyor molt entranyable, que actualment no sé si encara es viu, però vivia al Tibidabo, en una companyia que... Va morir? Mossèn m'està dient, apuntant, que és mort. Aquí està sóc jo, aquí pesava uns quants quilos més, no? Això eren conferències que feien persones que convidaven, el mateix sí, el bisbe Godoyol, sí. La gent que omplíem, eh? Hem fet ple moltes vegades, eh? Això va ser l'exposició que es va fer, sí. Ara ja passem els 15 anys. Aquí ja hi era. Jo vaig començar una mica més abans dels 15, sí. N'hi ha molts dels que som aquí avui, que érem allí, i n'hi ha algunes, com la pobra Montserrat Pàmies, que ja no hi són. Hi ha la Julieta, eh? La Julieta, primera fila. La Canti, també aquí, amb el cabell vermell. Sí, la Núria, des d'aquí, mira-te-la. Sí, sí. Sí. I ara, això són actes diversos que s'han fet. Això deu ser
A quina hora d'Iglésies és això? Ah, sí, això és la festa de comiat del Paco Chamar, un jesuïta que sempre va col·laborar moltíssim amb nosaltres i amb el comitè Oscar Romero, i algun membre, la Dolors Torres, va anar amb ell a Nicaragua i a Guatemala, en aquestes anades que feien allà, missioneres i d'apostolat. Aquí s'està acomiadant. Sí. Una altra que ja no hi és, per desgràcia, una persona, un activista, una persona molt, molt, molt valuosa, que venia cada any a presentar l'agenda llatinoamericana, és una amb l'Arcadi Oliveres, i que ens agradava molt de tenir entre nosaltres. Això va ser l'acte, es va fer un homenatge aquí al castell, i clar, Justícia i Pau hi va intervenir també. Aquí està amb el pare Casaldàliga, no? Que el Xavier Joan Pere havia anat al Brasil, al Mato Grosso, i havia estat amb ell, i ens va portar les vivències que havia tingut allà i tot això. Sí. Aquesta és la seva senyora, que avui hem tingut el plaer de tenir-la aquí. Ha vingut, no s'ha quedat al sopar, perquè ha dit que tenia... I les dues filles, el dia que se li va retre homenatge. L'any passat va ser això, no? Sí. Això són sopars que hem fet, de Justícia i Pau. Això deu ser allà a Santa Llúcia, no? Va. Sí, la Candy, aquesta noia que dèiem que va col·laborar tant amb nosaltres. Aquí hi havia l'Àngels, que després ha estat la nostra presidenta, és la presidenta actual. Com podeu veure les cares, n'hi ha moltes aquí, encara, i encara fem bona cara, encara estem bastant endreçadetes, o endreçadets també. Aquí va ser quan et vam acomiadar, bueno, acomiadar no, que no t'hem acomiadat encara, encara tens corda per rato, però va ser quan... Ella ja va dir, bueno, vull estar a segona fila en comptes d'estar a primera fila. El mossèn Curieses, que era el nostre conciliari, que avui també és aquí, que ens va dirigir unes paraules, naturalment. També és una persona amb la que hem comptat des del començament, des del primer pas de Justícia i Pau, i encara està donant passos. I esperem que per molts anys. I les conferències, aquí és una el 2007, se n'han fet sobre els temes més diversos, ecologia, han vingut gent de Sud-amèrica, ens han parlat de moltíssimes coses, esclar, no podem d'una a una anar-nos entretenint perquè acabaríem els 3 del dematí, però perquè ho vegeu, no? Sí, ells venien d'Àfrica, sí. Aquests ja són equivalents, però ara encara ho són més. Ell quasi que no hi veu, però sempre hi molt surt. Però sempre té la seva germana Catalina, que havia estat aquí a la Casa d'Exercicis de la Selva, que l'acompanya per poder completar. El Damià és capellà dintre d'una organització que és de Mallorca i tenen una missió a l'Àfrica. Hi ha estat diverses temporades a l'Àfrica i va vindre aquí a la Selva explicant-nos, em sembla que és de Ruanda, no em recordo. I van estar molt contents de vindre aquí a la Selva i poder-s'ho explicar. Va ser una xerrada molt completa perquè entre un i l'altre tots els detalls vam saber. Sí, ella és de l'Institut de Missioneres que hi havia aquí a la Casa d'Exercicis. Aquí la Rosa Ribes, la Teresa Feliu, que ja no hi és, també. La Montserrat Pàmies, que la veiem allà. Javier Joan Pere, amb un company que no sé si aquest és Gonzalo, que ens va explicar
va fer una xerrada molt maca i ara m'ha marxat la memòria, ho sento. Sí, jo he fet molta memòria aquests dies perquè tinc arxivats cartells que he escanejat i tinc 200 cartells més o menys de les coses que hem fet. Després, el 2013-2015 ja em desoriento i ja no ho tinc tan arxivat. Però entre cartells i cares de personatges que han vingut, els personatges no tinc més de 70 localitzats en les conferències que van fer, el tipus de xerrada, que això un altre camí farem una segona part. No sé si li veieu bé la cara, era molt una miqueta més jove, és el Toni Comín, el que està ara a Brussel·les, exactament, exiliat amb el senyor Carles Puigdemont, que va ser president de la Generalitat. Va venir, aquí encara no... és fill d'Alfonso Carlos Comín, que havia escrit, era una persona que era militant del Partit Comunista i que havia escrit uns llibres d'espiritualitat i de fe, i ell, sí, Cristians pel socialisme, no? I el credo que ha dado sentido a mi vida, en fi, era, us parlo de molts anys endarrere, però la gent que tenim inquietuds ja havíem llegit aquests llibres. I ell va venir a parlar sobre el seu pare, sobre la situació actual i tot. Va ser molt amable, va ser molt agradable, i a Justícia i Pau hi ha vingut dues vegades el Toni Comín a parlar. Aquí no sé qui són aquestes coses. No, aquí no. Ah, sí. Àngels, qui era aquesta noia? No te'n recordes? Tampoc, és que... Sí. Estem aquí a la Carmen Conejo, la Salomé, i aquesta senyora que ara no em ve el nom. Tinc molts programes però no es veu, no es llegeix bé. Crec que era de Nicaragua. Una gran persona que va explicar la situació, diguéssim, tant social com també de les polítiques que s'han generat allà, ara està molt canviat, però en aquell moment, i també de la teologia de l'alliberament. No sé si no ho sentit parlar, però és una forma que ha nascut des del poble, una forma de creença de l'Església Catòlica, però de creure en la vida, no en la mort. I llavors s'ha fet una gran revolució en aquests països que hi ha tanta mort així inesperada, i una força molt gran que anant emprenent aquesta teologia en aquell entorn. Va ser molt interessant. Bueno, aquí tenim l'Arcadi, aquest de... Sí, sempre tenia ple. L'Arcadi no ens deia... Bueno, tenia llista i havíem d'adaptar-se a la seva llista, no venia quan hi ha altres reunions, sinó que per ordre anaven tenint les demandes. I clar, llavors ja quan ho sabíem, doncs ja es posàvem en guàrdia. Però a casa sempre, i ara últimament, que ja no tenia potser tanta edat, sempre el demanàvem per la presentació de l'agenda, quasi cada any el teníem aquí. Ah, sí. Aquests van venir un grupet de Sud-amèrica, que a més, em sembla que era de Tarragona o a Constantí, van fer una activitat de danses d'allà de Sud-amèrica. No sé ben bé, Ramona, tu te'n recordes si era de Guatemala? Nicaragua, de Nicaragua. Els va portar el Paco Chamà, amb un col·lectiu. Aquests nois són com se diu això, un projecte que hi ha a Nicaragua de beques per estudis. I llavors, quan superen els estudis, doncs sempre n'hi ha algun que els poden premiar i venen aquí a Espanya. Aquest camí em sembla que en van vindre quatre. Sí, això són fotos de grup. Aquesta és amb aquests nois sud-americans que a l'acabar
Aquí encara pesava uns quants quilos més. Més val de veure-ho. Ah, aquí sí que hi vaig ser jo. Aquí va passar, us en recordareu perquè la majoria dels que sou aquí vau ser, va venir la Teresa Forcades, era un moment políticament molt mogut, i ella ens va venir a fer una conferència sobre espiritualitat. Sí, i sobre la Santíssima Trinitat i la Verge, i, en fi, era un tema que no tenia res a veure amb la política. Quan van saber que venia la Teresa Forcades, va venir gent de tota la província, de Tarragona, de Reus, de tot arreu. La conferència s'havia de fer al castell, però al castell vam veure que hi havia una gentada al carrer, que no s'hi cabia, que allò era horrorós, i vam dir, què fem? Allò que deia, semblen ovelles sense pastor, no? Allò que diu l'Evangeli. I vam anar a buscar el pastor, que era mossèn Curiesses, era el rector de la parròquia, i li vam dir, què fem? Ens pot obrir l'església? I tant, l'església està oberta. Ens va obrir l'església. Mireu com estava l'església. Però és que no veieu els costats. Hi havia gent per tot arreu, per terra, sentada, tothom. I bé, ella va fer la conferència, després hi va haver una taula rodona, un debat, es van fer preguntes, i llavors sí que van sortir preguntes més enllà de caire polític. Però es va acabar, es va tancar, i adéu. I després d'això vam tenir algun lleuger problema que ens van cridar l'atenció. Vull aclarir que ella va fer, amb molta intel·ligència, va veure l'església plena i diu, bueno, jo he vingut aquí convidada de part de la Salomé, que fa 2 anys que em va demanar, perquè ella havia fet la tesi sobre la Santíssima Trinitat, que jo vaig llegir el seu llibre, i em va redar i pensava, home, això és interessant que ens ho expliqui. I per tant, jo estic aquí per la tesi. Llavors diu, doncs, clar, hi ha gent que em penso que no ha vingut per això. Diu, si us sembla bé, faré primer mitja hora pel que jo m'havien demanat aquí, Justícia i Pau, i després faré mitja hora pel lo del procés. Qui vulgui sortir, doncs que surti. No es va moure ningú. I va explicar la seva part d'estudis, de tesis que havia presentat sobre aquest punt, la Santíssima Trinitat vista doncs, en aquest moment actual. I sí, sí, un silenci absolut. I després va continuar una mica explicant la il·lusió que tenien ella i l'Arcadi del procés constituent. No s'ha pogut, però bueno, algun dia potser es podrà. Després d'aquesta trobada, el senyor arquebisbe va intentar dir-me que no ho havia fet bé. Era el juny, a la Festa Major, em sembla que era aquí, no? Amb un sol que queia d'aquells de justícia, i em va dir, haurien d'haver anat al camp de futbol, el senyor arquebisbe, amb la calor que feia, improvisar la capacitat per tanta gent, perquè esclar, el castell es va omplir, no hi havia prou cadires. Simplement vaig intentar justificar l'entrada a l'església, perquè es veu que la impressió que tenien és que era un acte polític i en canvi aquí no s'havia convocat a la Forcades per un acte polític, sinó per una situació de temes al costat de la fe, per animar la fe i el compromís de la gent en la vida social, no pas polític. Però bueno, es va solucionar i anem que vam poder fer la conferència. No. I Justícia i Pau vam fer una carta al bisbat explicant tot això que hem explicat. I no han dit res més, no van dir res més. Es va enviar la carta i no vam tenir resposta. I ja està, ja va quedar arxivat. Arxivat del tot. Mireu com omplíem, eh? Ara no ve tanta gent, no? I s'han de posar les piles. És el Josep Lluís Carat Rovira i el Manol Forcano, que van venir a presentar un llibre que es diu Els jueus a Catalunya.
Aquest senyor Forcano és un historiador, però de moltíssima categoria. És una persona que parla hebreu, que parla no sé quants idiomes, ha escrit moltíssim i va venir a presentar el seu llibre aquí, i el presentador del llibre va ser, que és molt amic seu, el Josep Lluís Carot Rovira, i ell després va vendre el seu llibre, naturalment, però ens va fer una conferència interessantíssima sobre el pas dels jueus per Catalunya. Qui som tu i jo? No sé què devíem fer aquí. Algun disbarat. Tornem a ser... Sí. Temporizador activado. Què passa? Se apagarà, eh? Jordi, que s'apaga. Llums, per favor, que ha de canviar la pila. O el temporizador, o el que sigui. Jo de tot això no hi entenc. Vinga, quina? En toquem tantes de tecles que ja no ve d'una. Ja està. Sí. Aquí ja hi havia l'Àngels, de presidenta. El que presideix aquí és el Dalt Vendrell, advocat, que era en aquell moment el director de Justícia i Pau de Barcelona. I el van fer vindre aquí i ens va fer una xerrada doncs, de diverses coses. No me'n recordo què, perquè no tinc tanta memòria. Sí. Aquest senyor en aquell moment no és, l'ha deixat, me sembla, l'any passat, ara és la Neus Falcano, la que és presidenta de Barcelona. Bé, aquest és, aquí sí que soc jo i sé el que és. Aquest senyor, aquest noi, bueno, ja és gran, és el doctor Jordi Jara, el cap d'urgències de l'Hospital Sant Joan de Reus. Aquest noi és del Muster, viu al Muster i és fill d'allà, i aquest xicot va demanar 2 mesos d'excedència i se'n va anar amb el Open Arms a salvar gent a la Mediterrània, a salvar els que es tiraven a l'aigua per arribar i els que venien molt malalts, que va salvar la vida a moltes persones. Va ser una conferència molt emotiva. Ell va acabar la conferència plorant i moltíssima gent vam acabar la conferència plorant. Vull dir, ens va tocar tant i ens va explicar tantes coses i tan dures, però tan dures, de viure-ho allí, quan rescaten, que han de fer prioritats, que no els poden rescatar tots, que és terrible, és una situació terrible. Aquí és la gent escoltant-lo, ja dic que ens va emocionar molt. Aquí l'Arcadi, amb la Salomé, que l'Arcadi aquí ja se'l veu, que estava ja delicat, ja... No, no, sí. Devia ser l'última, ja, segurament. No encara? Ah, sí. Ah, sí. Mossèn Manresa, això va ser molt divertit, perquè aquest senyor era rector de Vila-rodona. I a Vila-rodona va ser allà on es va poder votar a dintre de l'església el referèndum, sí o no. I ens va venir a explicar l'escrutini que es va fer dintre de l'església després de la Santa Missa. I ell ens va venir a explicar com havia anat tot allò. I és un senyor molt divertit, una persona molt planera, molt senzill, molt... ens va agradar moltíssim. Vam riure molt, ens va fer molta gràcia, però clar, era un tema bastant dur, també. No era per riure. Però ell ens ho va enfocar d'una manera, volien dir, bé, si el que podia fer jo allí, doncs volien comptar, doncs que comptin, quin mal hi ha que comptin. I exacte, i mentrestant cantaven el Virolai, és cert, eh? Sí. Sí, i cantant el Virolai. Vita-la aquí. Sí. Passa, va, això no corre. Sí. És
és amb la primària de Pablo que va venir. Jesús. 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 Com comences? És que no sé com comences. Jo això no puc. Aquesta és la conferència aquella que ens va venir a fer un entrenador que jo l'he pres pel Arnau. Aquest és l'entrenador de futbol que ens va venir a fer una conferència parlant-nos de la manera d'educar els nens en l'esport, de la competitivitat, que això no és bo, que els pares s'hi posen, que es barallen els camps de futbol perquè els nens no guanyen, que, hi ha, que tot això, una cosa és l'esport i la part beneficiosa de l'esport i una altra és aquesta mena de voler que destaquin, que siguin tots un Messi, no? I que per aquí no anirem bé. I es va fer una conferència també molt divertida, molt simpàtica, però molt profunda. Això són cartells, signo de l'agenda, l'arcadi. Sí, això és cap al final. Aquí va venir la seva senyora, me'n recordo. Això no fot. El grup va ser l'Arcadi un puntal molt gran des de l'inici, perquè ell sempre explicava que tenia 17 anys que ja estava acompanyant a Joan Gómez, que va ser el president de Barcelona, el primer que hi va haver, i ell ja estava treballant per totes aquestes causes. Va ser per nosaltres també un gran apoi, perquè quan volíem fer alguna xerrada ens facilitava persones que ell coneixia o el que sigui. Sí. El Paco Chamar. Ah, sí. Aquesta és l'Enric Tricard, potser els que heu escoltat Ràdio Reus, és de l'època en què jo també treballava amb ell i ens va venir a fer una conferència també molt interessant sobre la ràdio, els principis de la ràdio, concretament de Ràdio Reus, aquí en aquesta zona, que era la SER i era la més escoltada. I també va explicar moltes anècdotes i va ser una conferència molt interessant. Va portar bocins de Yo soy aquel negrito, de l'Àfrica tropical, si recordeu, de trossos d'anuncis... Bueno, sí. A veure, quina fletxa és? Ah, sí. No, aquesta mateixa conferència, la mateixa, les cartells, l'arcari. Aquí amb la presidenta de Càritas de la Selva i aquest senyor és el de bancs d'aliments, no? Sí, té, explico. Va venir del Banc d'Aliments a explicar, se li va demanar que expliqués una mica el que feia el Banc d'Aliments, quina era la seva política, com anava. Aquí suposo que l'havíem estat presentant perquè, una mica el que fèiem des de Càritas amb el Banc d'Aliments. Va ser això, ens explicar una mica que els voluntaris tenim dos voluntaris que van cada dimecres a buscar aliments allà, ells ho agafen, ens va explicar una mica d'on sortien els aliments que recullen allí, en principi són les empreses que els ofereixen aliments, ells van demanant, el que són excedents moltes vegades, però doncs, bueno, i aquí suposo que devíem explicar una mica la dinàmica doncs, de Càritas. No sé si ho tinc mal entès, però
els que van crear el Banc d'Aliments eren dos empresaris, no?, que estaven jubilats i van dir, home, què fem ara? I va començar a néixer aquesta entitat. És molt interessant saber la història de Lennon. Mira, Montse, t'ha tocat a tu. La Montse és una negra, sí. I aquí, aquí quan jo em despedia em van regalar una placa, com que a mi va ser una tarda, no? I ara una placa. Espero que no em regaleu res més perquè tinc la casa massa plena i ja... Però, no, jo de veritat que veig que s'han fet coses doncs, amb els anys i així, gràcies a tot aquest grup de gent que desinteressadament sempre has trobat a l'entorn. Això és molt important i que no s'acabi això, que no defalleixi. Això és un noi que va venir, sí, aquesta és una de les últimes conferències. Aquest noi era del Salvador, ens va venir a explicar la situació del Salvador. Ell, que ens va explicar que s'està fent una presó per albergar 70.000 presos. Diu, és un dels països més segurs del món. Sí, sí, clar, estan tots a la presó. En pic et desmarxes una mica i ja et tanquen allà dintre. I deia, és possible que jo, que estic fent una tournée per tot Europa explicant la situació de l'Equador, quan arribi allà em tanquin també. El Salvador, sí, ja ho he dit bé, no? El Salvador, sí. Ai, Equador, no, El Salvador era, eh? Sí. Quina? Mira cap aquí tu. Ah, sí, això és Converses i Debats. La revista que dèiem que ens havien cridat alguna vegada l'atenció i ens havien dit que no es podia publicar res sense comentar. Això és una exposició que es va fer sobre el pare Casaldàliga. Això, un recital de poesia i de lectures per la pau. Aquí els nens de l'escola. Exacte. Els nens que se'ls va fer també tota l'explicació sobre qui era Pere Casaldàliga, sobre la pau i tot això, no? També és una manera de començar a educar ja en la pau, els petits. A Montserrat, pobre, que ja no hi és. Més nens. Ara la Fira de la Selva, que aquí posem la paradeta. Venem comerç just. Ja podeu veure també que hi ha cafè, que hi ha sucre, que hi ha xocolata i que hi ha també hi ha persones que ens donen ceràmica, coses per vendre i tot va a Justícia i Pau, naturalment, i després nosaltres ho fem córrer per les obres que nosaltres que ens demanen. No? Ja sabeu que de diners no ens en podem quedar, ens quedem un mínim per poder fer un sopar com el d'avui i en tot hem deixat allà una vidriola per aquell que vulgui col·laborar. Eh? Allà a la taula està, que... sí, entrevist dels plats, però hi ha la vidriola. Però de totes maneres nosaltres a final d'any fem net. Això és la venda de l'agenda, no? i de llibres i també de ceràmica. Aquí sí. Això és... Aquí era un mapa que vam fer que s'hi va parar molta gent a mirar sol, i eren les guerres que hi havia al món. En aquell moment, Àngels, ajuda'm, quantes guerres hi havia en marxa? Entre guerres i conflictes armats, 59. I estaven senyalades aquí en aquest mapa per explicar com estava el món, no? Aquests són els sopars contra la fam que s'han fet a la casa d'exercicis. Això es fa a totes les parròquies, de fet. Eh?
Sí, això ja són sopars antics. Sí, aquest és un dels primers sopars contra la fam que es va fer. Era organitzat més que res per Mans Unides. I la presidenta de Mans Unides en aquell moment era Maria Antònia de Vilor de la Morella. No sé el seu cognom com era. Maria Antònia, la coneixem tots, no? Eh? Hortet. Bé, em va vindre a veure i va dir, escolta, voldria que se'ns agradés si ho just digital. Jo, a part de justicipar, també havia estat molt en colònies i feia dinàmiques, havíem fet dinàmiques d'aquestes diverses, no?, per a fer pensar una mica. I llavors vam organitzar una conferència sobre la fam en un salon de la casa d'exercicis. I aquí a la taula, la mare de la Núria i de la Maria Clara quedava esgarrifada. Vols dir, som bé, vols dir? El que vam fer és, en cada taula hi havia un cartell. I deia Nicaragua, i deia Perú, i deia, doncs què diria, la Índia, Alemanya, i al sortir de la conferència tothom tenia un tiquet que la taula que havia d'anar. I si et tocava amb una taula, doncs a la taula ja hi havia les coses. Clar, a Nicaragua era de l'entrar, hi havia una taula, no hi havia quasi cadires, una cadira, hi havia una truita de fesols i una ampolla d'aigua, em sembla, i no hi havia res més, ni forquilles ni res. A l'altra taula hi havia una taula més llarga, amb cadires, hi havia Alemanya, i tenien vi, tenien, bueno, Frankfurt, cerveses, bueno, tenien plats, tenien allí. A la Índia, un perol gros d'arròs, ni forquilles ni res, amb els dits. I em va haver un rebombori, i recordo jo, com que era la que una mica manejava, ballant per allí, unes nenes els hi va trucar en una taula que no els hi agradava res. Diu, escolta, si m'ho veig, és que nens, us hem deixat tan explicat aquí i no ens agrada res. I jo, només que ho faig, la immigració sempre ha estat possible, emigreu cap a una altra taula, si es volen. La xiqueta se'n va a una altra taula i diu, ah, no, que bé que veu. A les taules on hi havia molt de menjar, hi havia dues o tres persones, i a les taules on no hi havia menjar, hi havia 15 o 20 persones. Llavors, clar, això va xocar molt a tothom quan van entrar al menjador i es van trobar aquest panorama. Però també hi va haver unes que van dir, oi, nosaltres només som dues, veniu aquí. I llavors ja... Hi va haver fets que van acollir i fets que no van acollir. Però llavors, el plantejament de tot el sopar, hi havia menjar suficient per tothom. Però aquell dia estava mal repartit. Una mica era per veure la situació en què ens trobem, de menjar al món n'hi ha per tothom, però està mal repartit. Bé, quan vam acabar el sopar, que al final doncs ja tothom va poder veure aigua, va poder menjar el que calia, perquè se'n van donar compte que allò era com un joc, vam fer cap un altre cop al segon on havíem tingut la conferència. I llavors va ser posar en comú com se sentia cada un. Allí hi va haver de tot, perquè alguns no es van sentir al·ludits que havien rebutjat els emigrants. No es van sentir al·ludits que ells ho van cruspir tot i no van pensar en els altres. I va acabar una mica en punxa al final, perquè la revisió final doncs va costar entendre-la. Però bueno, es va fer la dinàmica aquesta i va ser, a mi em sembla, com si haguéssim una cosa realment... Mira aquelles nenes com si miren l'altra taula. Pobretes! Ara són les festes de Sant Jordi, que sempre han col·laborat en venda de llibres, de diversos llibres, eh? Hi ha una mica de tot, però sempre intentem que siguin llibres que tinguin un cert sentit religiós, si no religiós, almenys de valors. De valors.
Aquest és el de 2008, que ja veieu que porta Aturem la guerra, també. Els nens de l'escola que passen. La Maria Mira, sí, que avui ha col·laborat molt activament amb nosaltres. Però no, jo surto tot arreu, això. Sí, no, això... Els nens de les escoles que passen per la parada. La del 2019. Anar fent. 22. Bé, hi va haver la pandèmia, ja veieu que hi ha hagut un salt, eh? Ja us dono compte d'això, no? El 20 i el 21 no es va fer parada ni es va fer cap activitat. I aquestes són les últimes, ja. Aquest és la d'enguany. Que hi ha molt de goig enguany, eh, també. Molt. Jo no hi vaig ser, aquest any no hi pugui ser. I aquestes són jornades escolars per la Pau, que s'han fet, que també hi han col·laborat. Sí. N'hi ha que són molt antigues, les passo de pressa perquè, clar, ara ja... Això és manifestacions. La presentació de l'agenda, que ja ha sortit diverses vegades, també la Maria Teresa. És que hi ha coses que, esclar, són reiteratives perquè han sortit en altres apartats, eh? Ja pot anar. Aquest és el recital de poemes, aquest és el Puig, que és un gran actor d'aquí de la Selva del Camp, tots el coneixeu. Aquí estem llegint també. Estava molt ple, eh, aquest dia, va venir molta gent. Hi ha la Rosa Jan, el Dolors Quintana. Aquesta va ser, sí, tot això ja ho hem passat, perquè ja ho hem vist, comerç just a l'Oriol, tot això que... S'han fet... S'han anat a vendre també comerç just a l'Oriol, que és un poble que hi ha aquí molt a propet, ja ho sabeu, no? Bé, és de Tarragona, potser no. La venda de comerç just. I aquí és l'assistència en congressos que s'han fet de justícia i pau en altres llocs. Sí, això, sí. Això no. Aquí eren una miqueta més joves, l'Àngels, el presidenta, i el seu marit, l'Eduard, que van anar a Sevilla amb una trobada de justícia i pau allà. Això és Tarifa. Bé.
El pinyol. Com podeu veure, totes les trobades s'acaben sempre brindant, eh? Perquè això no es pot evitar. Som Justícia i Pau, però també ens agrada celebrar les coses. Això on té? És a Sevilla, també? Sí. Sí, sí. Aquesta trobada d'un RCG que hi van anar l'Àngels i l'Eduard. Vine, vine, Àngels, vine. Oh, oh, passa-me, passa-me, per favor. Mira, vine aquí, mira. Mira del meu costat. Vam plantar aquest arbre en terra que vam portar tots des dels nostres llocs d'origen, que era terra contaminada o maltractada per algun motiu. Nosaltres el vam portar d'aquí i vam dir, doncs, que l'aire que respirem degut a la refineria, doncs, que no era millor i que estava contaminat per això. Era terra maltractada. Fins i tot de l'Àfrica em van enviar un sobret, doncs, com va portar. No, sí, no. Aquesta és l'última, no? Sí, vam anar a la Lídia, a la Maria, a la Cova de Manresa, que ens vam fer un... vam anar a visitar també la Cova i això. Sant Ignasi. Sí, van explicar com estava Sant Ignasi. Després aquí al castell, després uns panels que ens van portar des de Barcelona amb tota la feina que havíem fet el seu aniversari. Ara, l'estiu passat, ja us n'he parlat abans, aquí es van fer 14 actes al portal de Vall, davant de la casa d'exercicis, hi havia trobat de Vall. I aquí podreu veure una mica de recull de lo que es va fer. La colla sardanista va col·laborar amb nosaltres i al final de la lectura, de manifest, de col·laboracions, llegir poesies i donar testimonis sempre a favor de la pau i contra la guerra, es ballaven sardanes i vam convidar els ucraïnesos que estaven allotjats a l'hotel i a la casa d'exercicis que vinguessin a la Rotllana, i moltes de les ucraïneses, que eren, majoritàriament eren noies i fill i canalla, s'hi van ajuntar. Encara es portava amb les mascaretes, sí. Això era l'estiu passat. Bueno, no, això ja és l'hivern.
Hi havia la bandera, la catalana i la ucraïnesa, com la podeu veure, groga i blava. Aquesta noia, abans. És que hi havia una noia ucraïnesa que viu aquí a la Selva del Camp, que aquesta noia està casada aquí a la Selva i ella ens va fer d'intèrpret per parlar amb ells i per poder tenir un canvi d'impressions. També aquí a la Selva hi ha un metge que parla rus i que ha fet també una gran labor per com d'intèrpret, per entendre's amb ells. A l'escola han acollit nens ucraïnesos, a la classe del meu fill n'hi han passat dos, del meu net n'hi han passat dos o tres ja, i en fi, s'ha fet una labor d'acolliment molt important, no sols Justícia i Pau, s'ha de dir tot, l'Ajuntament, el Bisbat, en fi, aquí hi ha tota una sèrie d'entitats i de persones que hi han col·laborat. D'això fa uns quants anys també ja, almenys 12. Això va ser un sopar que vam fer de Yopongo, Estrella de l'Amic Invisible, això. I va ser un sopar que vam fer a casa de l'Àngels i de l'Eduard. Eren els vols de Nadal. I ara ja està al final. És que jo no hi venc. Enceneu els llums, sisplau. Sí. Sí.
de l'Arcadi us vol dir bona nit. Bona nit. Si algú vol col·laborar, hi ha mica de feina per posar les fustes allà, les cadires allà baix, però tenim un carretó. I si vol col·laborar algú, i després el petit comitè que es vol quedar, farà una mica de beguda, amb una taula de petita i així. Les cadires allà baix també, que es deixarà molt un carretó. On hi ha els lavabos. Thank you.